Em dic David González i sóc tècnic de la secció d'imatge i so de l'Arxiu Històric de Sabadell, on tractem tot el que són documents fotogràfics, audiovisuals i sonors. Avui, en dia amb motiu del Dia Internacional dels Arxius, doncs us presentem un dels documents més singulars de la nostra col·lecció, el que és el Panorama Fotográfico de Sabadell, el que es pot considerar el primer reportatge urbà que es va fer a la ciutat en fotografia, de la data de l'any 1881. Els seus autors ens diu que són Vives i Martí, editores, i concretament estem parlant de dues persones diferents. Un era el Joan Martí Centelles, un reconegut fotògraf de Barcelona, que es va associar amb un impressor sabadellenc, que era l'Antonio Vives. Junts ja havien dut a terme altres aventures empresarials anteriorment, com havien estat les Belleces de Barcelona a l'any 1874 i les Belleces de Girona a l'any 1877. L'aventura va ser entre el Joan Martí i el Pedro Vives, que era el pare de l'Antonio Vives, impressor. Llavors, aquests documents eren àlbums fotogràfics que retratàvem els espais més bonics des del punt de vista urbanístic que representaven millor cadascuna d'aquestes ciutats. Aquest document, que avui en dia podríem dir que és una obra excepcional i que té un alt valor històric i artístic, doncs va despertar una certa polèmica dintre els ambients sabadellencs perquè hi havia algunes publicacions doncs, que van qüestionar que Sabadell, que aleshores era una ciutat tèxtil i industrial molt pròspera, tingués alguna cosa bonica per ensenyar des del punt de vista estètic i fins i tot ens va fer doncs, alguna vinyeta còmica. Bé, esperem que us hagi agradat i us animem doncs, a visitar l'arxiu i a continuar coneixent una mica més les nostres col·leccions.